soc Mercè i soc Priyanka també. Avui estic contactant amb tots vosaltres perquè vull presentar-vos una realitat. Este ha sigut un projecte d'este any passat, de tot este any, però en realitat ocupa en la meva vida molt més temps, perquè es tracta d'un temps d'haver arreplegat moltes, el que jo li dic en este quadern, joies, el que també dic perles, el que ara dic sols, els sols de Priyanka. És la que escriu ara estos pensaments, aquestes idees, que està plasmat en cartes, ara vaig a explicar-vos. I en tots aquests quadernets, des de fa molt de temps, arreplegué verdaderes joies, pensaments, idees, conclusions de xerrades, de tallers, reflexions, de llibres de mestres meravellosos que ens donen rajos de sol i de llum per a omplir la vida exactament de llum i de saviesa, perquè en realitat és per a lo que estem ací. Vaig a parlar-vos prou concretament, si és possible, de lo que aneu a trobar-se, si voleu, perquè ix a la llum ara, en aquesta espècie de sobrecaixa que està ideat per a que continga dos tipus de baralles, o sigui, dos baralles de cartes. També apareix, a part, la part de la solapa de darrere, apareixen instruccions de com manejar, molt senzilles, molt simples. No n'hi ha un llibret on buscar què t'ha eixit en la carta, directament ho trobaràs. Tu cada dia, si tu vols o quan vulguis, agarres la baralla de sols i la pots col·locar en forma de ventall o semicercle en una superfície plana. De manera que totes les cartes estiguen al teu abast, que les pugues tocar, mirar, sentir, com tu vulguis. Aleshores, en tries una. Anem a fer-ho ara un poc simulat, perquè en realitat aquest moment ha de ser molt íntim, molt solitari, i tanques els ulls, inspires i demanes llum per a la teua vida, per al teu dia, per a la teua setmana, per al temps que tu vulguis. Aleshores, sents algo especial. Per exemple, este és el sol que m'ha eixit. Vosaltres direu, això no és un sol. Bueno, en realitat vaig a dir-vos que estos sols, que ara vaig a girar cara cap a vosaltres perquè en general ho vegeu, estos sols no és el sol que veuen els nostres ulls físics. Sabeu que quan estem exposats al sol, en els ulls tancats, impregnats d'aquest bany de sol, de voltes que necessites fer-te ombra en les mans o en un barret o d'alguna manera necessites descansar. I quan tu fas l'ombra en els teus ulls, el que veus són uns altres sols. En la teua retina s'han quedat unes empremtes de llums, de colors, de formes. Jo almenys les veig i sé que molta gent les veu, però potser no reparem o simplement no teniu la dèria que vaig tindre jo des de fa uns anys que soc conscient d'això i dic, vaig a pintar aquests sols. Si tingueras les pintures, però en la platja o en la terrassa no tens a mà aquestes coses,
però he fet aquest exercici. Va patir una temporada, vaig estar pintant sols, aquests són els originals, i això és el que jo veig, o veia. Uns són més de fa més temps, altres són més recents, colors, formes. Aleshores, no sabia per a què es feia per el pur plaer d'expressar el que veia. He sabut després per a què s'havia fet. I també veig gestos, llums, com per exemple és este el cas. Bueno, doncs tot això, més a més, totes aquestes coses apreses, interioritzades, arxivades, en el teu interior s'ha plasmat en este treball, que no és treball, que ha sigut un plaer. I és el que es diu els sols de Priyanka. Priyanka és el meu nom espiritual, en el que em reconec també, i no vos estranya, em podeu cridar com vulgueu, com sempre, com ara, com vulgueu. Bueno, doncs tots aquests sols és el que trobareu en la baralla de cartes. I la forma d'utilitzar-ho posa així unes xicotetes instruccions, però podeu, si coneixeu ja el sistema de les cartes, ho podeu fer d'alguna altra manera, però és per orientar una miqueta. Poques instruccions, poques coses. Una vegada ja tens el sol, quin era el que havíem triat? Te'l guardes a part, plegues tots els altres, ara els deixarem ahí, després els traurem. I després tens l'altra baralla. L'altra baralla també es deuen de posar cap per avall per a que siga a l'atzar, tot siga a l'atzar. No sigues tu qui decideix el sol de cada dia. Perdó, he oblidat alguna cosa important. Quan tens un sol, el sol d'aquest moment, demana que tanques els ulls i que et quedes en la imatge, el mires, el sentes, reconegues què està dient-te, perquè segur que està dient-te alguna cosa, i reconeixes moltes coses que hi ha en tu, les reconeixes en este sol, en estos colors, en estos rasgos. Bueno, una vegada que tens ja el sol, que l'has fet un poc teu o tu t'has quedat en ell, fas el mateix, pots barallar les cartes i no anem a fer-ho molt llarg, anem a fer-ho ràpidet, costa una miqueta perquè jo no sóc una persona molt dutxa en el de barallar cartes, però bé, una vegada que les has barallat, el mateix, escampes, si pot ser en semicercle, en ventall, segons la destresa que tingues ho aconseguiràs, de manera que tu les tingues a l'abast, no es quede ninguna amagada. Pot ser així, no pot ser d'una altra manera. I altra volta demanes llum, inspiració, que és el que es tracta, i n'agarres una. No sé, és tan crida l'atenció, però pot ser en els ulls tancats. Bueno, este és el tema que ens ix. També vos vull dir, abans de seguir, que ací, a part de les instruccions, teniu una adreça o canal de YouTube on podreu escoltar segurament prompte ja tots els textos, si no tens gana de llegir, si has oblidat les ulleres, si prefereixes que algú t'ho llisga, la meva veu estarà ahí per ajudar. Pots utilitzar-ho, també hi ha un correu electrònic i pots contactar amb mi si vols, per a lo que vulguis. Esta és la carta. Vos faig una xicoteta mostra. La carta es diu Bellesa.
no estàs deprimit. Estàs despistat de tanta bellesa que t'envolta. El mar, les muntanyes, els rius, els ocells, el cel, tot orquestrat amb tanta perfecció. Davant de tanta bellesa hauríem de sentir-nos aclaparats, extasiats o, com a mínim, agraïts. No obstant això, ens despistem. I si a més pertanyem a aquella estranya estirp de fruïdors, només cal estar atents. La immensa energia de la naturalesa, amb la seva impressionant bellesa pura i perfecta, té el poder de reconnectar-nos i carregar-nos les bateries. Ens restaura i irradia per a generar més bellesa. Cal entrar en el bucle. Així que no necessitem furtar-li l'energia als altres, no. Doncs eixa és una xicoteta mostra de lo que es trobareu si voleu accedir als sols de Priyanka i tens tema per a reflexionar, meditar. És teu. Moltes gràcies.